Què tal? Com estàs? Que deuen ser les 9 i... 2:15, una cosa així, perquè avui he sortit però tinc poc marge per fer esport, però tenia ganes, saps? De moment fa bo, però després, d'aquí un parell d'hores es taparà i ja veurem si plourà o no. Això que t'ha d'interessar, tu, perquè vés a saber on estàs primer, després quina hora és, quin dia és, quin any és, saps? Però això és un present, saps? Això és un present, que és el meu present. Jo vaig en bici, veus quin ritme porto? Maco el ritme. Jo vaig fent tant, vale, de figures, cap ni una. El que passa que després jo he de fer un encàrrec. Si vols, vine. Ara jo vaig cap a casa i em dutxaré i després tu et quedes a baix, prenent un piscolabri, el que vulguis, uns ous ferrats o el que vulguis. Jo no et diré què has de fer, o no prendràs, o no prenguis res. Però jo després m'acompanya amb el troc perquè vull, per les figures, vull agafar un moble, una calaixera d'aquestes de molts calaixos que m'ajudarà a seleccionar per peces, no? I les vull tindre allà ben guardadetes, vale? Perquè, clar, a casa ha d'haver un consens. I hem arribat a aquest consens de tindre-la sí, a la vista sí. Mira, un gos aquí, a mi m'han mossegat dos gossos a tota la meva vida. I sempre anant en bici o en moto, o sigui que no m'estranyaria. Què et anava a dir? Doncs sí, he arribat a aquest consens de tindre-les a mà, però amagades, saps? Perquè, veus, el tren ha vingut el consens com un tren, saps? Ens hem ficat d'acord, via 2, vinga, via 2, o via 1 seria aquesta. Doncs això. Vinga, entrem al troc, perquè jo ja m'he dutxat, ja t'has tingut la paciència aquesta. Ei, bon dia, noi. Oh, bon dia. I vaig a veure calaixeres, ara sí ja... Però bàsicament avui seran calaixeres, però aquestes no tinc confiança, saps? Ara, t'hauria de fer hauria de ficar carn a aquest macarró, perquè aquest macarró ja l'has vist molts cops i no hi haurà molta cosa nova aquesta pasta, saps? Aleshores t'hauria de dir en veu carn nova, no? Perquè t'entretinguis una mica, perquè si no te m'avorriràs i vull marxar i marxaràs al final, perquè, clar, entre poc i massa, no? La confiança i la paciència que em tens, però jo estic desganat per fer un guió així a l'ús i fer un guió i després quan arriba a casa pujar-lo i gravar-lo i tot això. Aleshores, mira, t'hauràs d'aguantar. Què hi farem? Si has decidit vindre amb mi a mirar calaixeres, ja ves que no tindràs coses a fer, ja t'ho dic. En fi, doncs sí, tu. Deixa'm mirar per aquí un moment i ara estic per tu. No, la idea és mirar calaixeres, saps? Ara, no t'has donat compte, no?, del que ha passat? Què és el troc, això? No. És que he sigut molt subtil i no t'has assabentat, que no estàs pel que has d'estar. Som al Corte Inglés, que t'he portat al Corte Inglés a veure calaixeres. Però he d'arribar, no sé si tindran, però he d'arribar al lloc on tenen les calaixeres, saps? De moment ja estem als mobles, vale? Escolta, saps què significa per mi les calaixeres o per què la vull? Ja t'ho he dit, no? Perquè és per ficar allà les figuretes, però més enllà d'això, moment. Mira, aquests escriptoris em fascinen. Sobretot, ara t'ensenyaré un parell. Aquest i el de davant, aquest. Mira la forma d'aquest. Aquest, el de davant i l'altre, em semblen maquíssims. Aquest de l'esquerra és ben rei i ben tot. I aquest és guapo també, 460 l'euros. Veus que bé? Un escribano d'aquest, un d'allò. Bé, doncs el que et anava dient, per mi, que no és la vida un moble de calaixos? No sembla que la vida un moble amb calaixos i que anem omplint de vivències, persones, etapes,
Vivències, persones, etapes, experiències. Vivències de persones. Un altre calaix. Vivències, persones, etapes, experiències. Un altre calaix. Un altre. El mateix. Dècades. No tant dècades, però ja seria un calaix més gran, no? Però els calaixets aquests, jo vull una de 12 o 24 calaixos que càpiguen allà. Jo què sé, fes la vida sent entre 12 o 24, el que et surti, ¿vale? Doncs què experiències sí o no? Pues això. Per això vull una calaixera també, per fer... És que les figures totes es poden agrupar, no tant per col·lecció, mira d'allò, no tant per col·leccions ni, saps? Jo no aniria per aquí. Jo ja veuràs que quan arribi el moment, quan em compris la calaixera aquesta, ja t'ho ensenyaré tot. Per cert, tinc un vídeo, mira, l'estadi de futbol, per mi això és l'estadi jo sempre que vinc aquí ho ensenyo, això, perquè jo sóc molt de poble, saps? I això, a mi, és que aquí és el de sempre. Mon pare diria, aquí cabria tot el poble, aquest magatzem. Tot hi sobraria molt, i tant que sobraria molt d'espai. Tot el poble hi cabria aquí. A l'època quan érem petits hi havia 600 habitants al poble. Ara crec que hi ha 800. Doncs això, és un poble petit. I no te'l diré, perquè després voldràs anar allà, aquí d'allò l'Òscar. No, anonimat total. Deixem en pau els carrers del meu poble. No passa res. No he dit res. Oblida-ho. D'allò. Veus? La cabra tira al monte. Jo ja estic davant de... Tu has vist calaixeres? Jo no m'he enterat. I ja estic un altre cop mirant joguines i és que la joguina d'avui també a mi em té obnubilat, saps? Em té tremendo. Bueno, jo ja veig que aquest vídeo no passa... Mira, veus? Si jo sabés qui és el Narito, m'agradaria aquesta figura, perquè nariteixa, ho veus, no? Però jo no sé qui és el Narito aquest. No tinc el gust. Aleshores jo estic una mica desfasat, però malgrat tot a mi m'agraden veure aquestes figures, perquè ja sóc absolutament lliure, i si m'agrada, i si no m'agrada, veus? I aquestes, algunes sí, algunes no. Què et anava a dir? Ara m'he despistat una mica. Sí, que aquest vídeo no passarà com un vídeo memorable. Jo ja ho estic veient. Però no et preocupis per això, perquè al final, tu saps per què vens aquí amb mi? A fer familiaritat. Això vens a fer amb mi. Cada cop que repetim un fulano, una fulana d'aquestes que fa vídeos per l'internet, no és que ens interessi tant o molt o poc el contingut, és que ens comença aquella familiaritat, aquell gustit, mira quina bèstia, veus? Deixa'm que la giri al cap. Deu fer coses aquest, perquè diu, prueba-me una cosa així, o trai-me. Veus que diu, prueba-me. Veus? Jo ho provo, ja és com li giro i obre i tanca la d'allò. Mira, aquest m'agrada aquesta figura, veus? Jo no li puc fer res, m'agrada aquesta figura, veus? I doncs això, tu vens aquí a fer, saps? Jo ja cada cop és més familiar la meva veu per tu, que sí? I ja que estàs, ja t'hi quedes una estona més i és com si em vinguessis a visitar el Harry Potter, els personatges. I passes l'estona perquè tu també no tens una vida molt plena i vens aquí i et sents a gust, saps? Al pic de l'estiu no passes... Jo tinc una temperatura bastant bé, no? No sues gaire a l'estiu i després a l'hivern jo tinc aquí l'estufa de butà, que et sents bé i ja està. I ja passes l'estona i després ho comentes amb poca gent ho deus comentar tu, això. Adéu, noi. Veus que em saluda tothom, ja em coneixen molt, perquè tu ets el crac aquest de les figures, no? Sí, doncs treballa d'on treballa. Mira, aquí volia arribar. Aquest qui és? Jo no sé qui és aquest senyor. Deu ser conegut, però jo no el conec, no.
Jo no el conec, ja està. Això no és frustrant, per mi. No, això és engrescador, perquè, ostres, que bé, no? Que ara em plantifiquen un senyor fet estàtua o escultura, que a mi no em sona de res. I, bueno, jo hauria d'agafar la Viquipèdia o fer una petita investigació, a veure però no ho faig. Jo no, en aquest aspecte soc mandrós. Després jo no soc mandrós. Però això sí que em fa una mica de mandra d'haver de buscar, i per això no sé quin és el Naruto aquest. No te'l buscaré, ni el Naruto, ni aquest senyor que acabem de veure, ni res de res. I aleshores per què fas contingut? Ja t'ho he dit molts cops, això és una bitàcola personal. Això és el pensader. Jo vinc aquí a pensar. El que passa que ho publico i ho faig públic perquè, total, el meu pensament pertany a la humanitat sencera, saps? No me'l quedaré per mi, perquè si de tant en tant hi ha una mica de llum, saps? Si de tant en tant m'il·lumines una mica, que et veig fosc o fosca. Veus? Mira, aquí volia arribar. De fet, mira que aquesta és la part més important del vídeo d'avui, en quant a material. Veus el He-Man que et fa una botifarra, sembla que et faci botifarra, o me la fa a mi. Dius, vinga, home, ja apaga el vídeo i deixa en pau als teus subscriptors i subscriptores. Veus, aquest He-Man costa 12 i pico, deu ser anterior, no? Clar, i va tot emblistat i no es pot accedir. I l'altre és més car. Què costa l'altre? 16. Ho veus, no, la diferència? Deu ser nou, aquest. Aquest deu acabar de sortir. Tampoc t'he fet la investigació. Fes-me-la tu, sisplau. Tu dedica't tot un matí a fer-me aquesta... El He-Man aquest de Masters de l'Universo, i què vol dir? Que és una mica menys i va emblistat del tot, i aquesta és la parienta? No sé qui és aquesta senyora. No tinc el gust. És lleig, això de parienta, La parient som tots som germans i germanes del planeta Terra, tu. Visca la Terra, clar que sí. Escolta, doncs aquesta part és la més interessant del vídeo. I veus quina desatenció que estic tenint cap a la... Si a la part més important... Mira, veus, aquest art del cartró m'encanta. Aquest és el que més m'ha encantat del que porto vist aquest matí. Mira que bonic. El Marvel Legends. M'agrada aquest to blau, blanc trencat. És molt vintage, Sí o no? Veus? Aquesta figura m'agrada molt, també. No sé qui és. És la Silver d'allò, però no tinc ni idea d'on surt la Silver. Sí, del màster de l'univers, doncs no sé. I què fa fent surf? No, és que no entenc. Les coses no les entenc del tot, saps? I jo no seré expert, perquè no m'interessa. Ja t'ho dic jo, que passaré per aquest món de la joguina i del retro i del vintage i de la... Jo no seré un home de referència, ja t'ho dic perquè no m'interessa pas. Jo m'interessa que una figura, si m'agrada, me l'agafo, i cap al calaix que tindré, saps? Aquesta, podria anar al calaix? No em caldria aquesta, veus? Les altres sí, el He-Man i l'altre He-Man, i alguna més que he vist ara, tot d'allò, i aquesta del Legend, blanc i blava i tal, i de color pla, la Silver, també. Llavors, aquestes sí que les tindria, i l'R2P2 ja és un personatge que em fa gràcia, però jo encara no he vist de les Star Wars, la Guerra de les Galàxies la vaig veure, però no me'n recordo de res. I soy tu padre, li diré però ja ho sap que soc tu padre. Veus? És una mena de robot làmpara que diu que brama, saps? Ara, les peces, més que parlar brama, deixa'm en pau, sembla que digui, però no. Deu dir amb el seu idioma més pobret, deu dir que no podríem dinar ja, que tinc una mica de gana. Això ja no sé què diu. No. Ara, 30 euros, veus? 29,90, 30 euros. Veus el tu padre i l'altre. Vinga, i aquest noi, que jo he oblidat la Guerra de les Galàxies, vols que et digui? Ara he de tornar a veure-la, perquè clar, tothom parla tant i sou tan fans que un dia d'aquests la miraré i li faré una crítica ferotge, saps? Aviam què passarà després. O mira que jo després de passar l'herba no creix. Deixa'm que m'apropi aquí a l'estadi
han sortit els jugadors, sí que estan jugant el partit ja, veus? Veus que estan per aquí intentant fent, aquí deixa't d'orgues, aquí el que fem sempre és fer-nos autogols. Tu si vens aquí al centre comercial aquest o d'altres, mai marcaràs un gol, sempre autogols en pròpia meta, patapam, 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 i no et rendirà la lliga que juguis, no et rendirà, perquè no ens cal res de tot això, no de la secció de joguines, no, de tots, i és que de la secció electrodomèstics de la cuina una torradora, no et cal, potser un pinipon a molt estirar sí que cal, veus, un pinipon d'aquest sí, però la resta de productes, i mira que tenen milers de referències, cap ni una necessites, tot és autogol. Et queda clara la idea aquesta? Però ara, si ets conscient i per tocar pilota, vinga, vas marcant gols, saps? Baixaràs de categoria sempre. Jo cada any estic baixant de categoria, sempre. Jo vaig baixant de categoria. Ara, perquè tinc interès de veure que hi ha a baix de tot, què hi haurà. No m'ho imagino, jo vaig baixant, saps? Vaig baixant i, mira, veus l'estadi? He pujat amb l'ascensor transparent, ara baixaré per aquí perquè ho tinc a mà, però jo ja aniré... Aniré a l'altra secció de l'hipercor, que està al sòtan. Deixa'm mirar que... Veus, ara t'ensenyo un peu, com la rateta d'allò, el llop, ensenya-me una d'allò, i li van ensenyar i patapam! Va caure l'ovella aquella, Veus? Quin recorregut que et faig, Això és tecnologia punta, Tu et fiques aquí, no has de fer res. Et baixa, et puja, segons necessitats. Ara baixaré aquí, donaré una volteta i enfilaré cap a l'altre costat, cap al sòtan, saps? Aviam què hi ha al sòtan, Filosòficament parlant, te dic, No de figures, no. Filosòficament parlant. Ja t'ha quedat clar això de les calaixos, no? Aquesta idea que hem apuntat, que me l'has d'acabar tu, la idea aquesta. I ara també, això de baixar de categoria i l'autogol, tu rumia, tu veus amb qui m'estan muntant que igual aquesta tarda vinc a fer un show, que jo he dit que fiquin cadires, que faré un parlament parlant de tot això, de calaixos i baixades a baix, saps? De coses que no necessites. Quantes referències té d'allò? Pues cap ni una necessitaràs, únicament el pinipon, en recorda't, venga, i molts funcos i merdes d'aquestes, ves que et diré, i venga a comprar funcos i merdes d'aquestes, ara ja no sé dir funcos si no dic merdes d'aquestes, pues això amb tot, tu et vols comprar ara jo voldré una cosa que necessito una calaixera per ordenar, merdes d'aquestes, sempre que siguin, si no és una barra de pa, les merdes d'aquestes, saps? I fins i tot el pa ja és una merda, perquè no és pa. El papa era el de l'Isidre, el del poble, que era el forner. Jo passava pel darrere i com que va fer la mella amb mon pare, era carn i ungla, saps? I em tractava molt l'Isidre. I a mi em feia molta gràcia passar pel forn, m'ensenyava d'allò i vinga. I menjava pa, del bo. Era molt bo aquell pa del poble. Ara jo ja no menjo pa. Menjo una galeta de tant en tant, saps? I veus, la secció perfums, no necessitem ni perfums ni rellotges. Ara t'ensenyaré un rellotge cada altre, perquè em queda una mica saps? D'esperit veus, els Tissot. Jo m'agafaria alguns d'aquests, ja t'ho dic, però aquest blanc, saps? Jo d'aquí m'agafaria el blanc aquest de sota, aquest blanc aquest me l'agafaria, tu, ben fardón, saps? Que mola la paraula aquesta de fardón, per fardar, no pas per fardar, per portar un rellotget normalet, pam, senzill, del Hamilton també n'agafaria 2 o 3, n'agafaria, saps? No faria, aquest m'agrada del Hamilton, si me'l vols regalar, vinga, jo amb els braços oberts, però o tampoc em cal, jo no sé, mira, això que sigui sorpresa, un dia m'abordes i dius, mira, Òscar, t'he comprat aquell Hamilton que jo penso sempre en tu, me'l regales i jo sé que això no és novetat, que això ho diem sempre, això de, fent-nos els d'allò, i poca gràcia fa aquest comentari, tu vas fent el vídeo i fas aquest comentari, estàs baixant pisos un altre cop,
estàs baixant categoria, saps? No et calen fer aquests comentaris, perquè la paraula, en el 99,9% de les vegades que les emprem, no hauríem de dir paraula, tio, perquè no cal. Què he de fer? No, aquest vídeo no cal. La meva paraula no cal. Què t'he dit? Si no faràs cas, a més. Si som tossuts. Hombre, i tu també. Això m'ho has de reconèixer. Ets una persona tossuda. Que no avances, no avances. Mira què hem aconseguit a la vida. No s'ha d'aconseguir res a la vida. S'ha de viure i pam, bategar. I vés a caminar una estona que et doni l'aire, home. Aquest rellotge el porta una noia que jo segueixo, que fa aventures al Japó, que ella és del Japó, amb la seva parella, va recorrent al Japó rural. I com que no fan res, únicament passegen pels camps, a mi m'agrada, saps? Em fico allò, no diuen res, perquè, bueno, i diuen quatre coses en japonès, jo no m'entero de res. I jo xalo molt i badallo, saps? És un mix entre xalar molt i badallar. I dius, ai, que bé estar aquí, a la cadira meva de casa meva, però al Japó, saps? Oh, quin viatge memorable estic fent pel Japó. Mira aquest, del MoMA, aquest el tindria. 100 euros, 99. O 100, aquest 100 euros. Ho veus? Així, llampanet. El necessito, no el necessito, però m'interessa. Si no vols regalar-me allò que ja he oblidat que em volia regalar, el Hamilton, aquell bonic. Home, entre el Hamilton i aquest, dona'm el Hamilton, saps? Això sí, veus? Jo poruc també ho soc, però mira, aquí em decanto pel Hamilton. Vinga. L'altra secció que t'havia dit al sòtan, ja soc al sòtan ara, veu? I aquí poca cosa farem, Jo et dic que 4 cosetes t'ensenyaré, però sense Hot Wheels. Ara els Hot Wheels, jo vaig passar uns 2 o 3 mesos d'una falera amb els Hot Wheels. I jo venia dia sí, dia no, a agafar Hot Wheels, i saps? I ara ja se m'ha passat, això ja els he venut, vaig fer una capsa gran amb 70 Hot Wheels, i ho vaig vendre, i mal vendre, clar, perquè o ben vendre, perquè allò ja no ho utilitzava, no em fa il·lusió, ja el Hot Wheel ja no... He perdut allò de la... I ara ja és les figures d'aquestes que els haikus i això em fa... Veus? Són etapes, I a tu se't passarà la falera aquesta d'estar amb mi i jo ho acceptaré de bon grat, perquè així deixaràs d'estorbar-me, saps? Perquè una mica sí que ho fas això. Perquè si no fos... Ara jo faria una altra cosa, veus? Però com que sé que estàs aquí amb la cara aquesta que fas davant de la pantalla, bueno, ja s'ha fet negre, vinga, adeu-siau, i cuida, un petó ben gran.